Espectacular. Arribem a Krabi, banyada pel mar d'Andaman i juntament amb Phuket, una de les ciutats més populars de Tailàndia. Sense perdre temps, agafem un longtail boat cap a Railay. Els paisatges són increïbles. Aigües turqueses banyen grans blocs de pedra que s'eleven del no-res. I confirmem que no ens podíem perdre aquest espectacle de Tailàndia. I amb muntanyes així no deixem passar l'oportunitat d'escalar. Ens guanyem el dinar, però com a bons principiants aviat ho deixem córrer per seguir explorant. Arribem fins a la platja de Tonsai, on pràcticament no hi ha ningú. El lloc és una passada. Fem un bany i de tornada ens creuem amb alguns monos. Estan acostumats a la gent, ja que ens miren amb indiferència. I just abans d'arribar al moll veiem els manglars, encarregats de filtrar l'aigua i mantenir aquest espectacular ecosistema. L'endemà comencem el dia relaxant-nos en un petit paradís, l'illa de Ko Mai. Per sort, arribem en bon moment i podem gaudir-ho sense aglomeracions. Seguim i parem a una petita platja on monos i turistes es troben tristament per interès. Interès recíproc, això sí, uns busquen menjar i els altres la foto. Parem literalment 5 minuts i seguim. Pugem a un dels miradors de les illes de Phi Phi, dinem i ràpidament sortim cap a la platja més famosa de Tailàndia, Maya Bay, on la majoria, i aquí m'incloc, volem sentir-nos com DiCaprio a la playa. Una pel·lícula que gairebé fa morir d'èxit aquesta platja, que ha estat tancada durant uns anys. Una mesura contundent però efectiva perquè arribem i... Uau! La vista és espectacular. M'alegro que es tingués la valentia de renunciar temporalment al turisme per recuperar aquest espectacle natural. Renunciar a poc per guanyar molt. Poder seguir gaudint d'una manera una mica més sostenible d'aquesta meravella. I Maya Bay no només és espectacular des de fora de l'aigua, sinó també dins. Naveguem fins a l'entrada de la badia i trobem peixos llima, peixos papallona, corall i molt més. Un fons marí espectacular que gaudeixo com un nen petit. El dia ha passat volant i tornem a tota velocitat cap a Krabi, on ens espera una posta de sol tallada pels núvols però maquillada pel pas de les barques. Una vista de postal. Des de Krabi també pots explorar a peu. Passejo per la platja i m'endinso cap al Monkey Trail, on només començar trobo un langur, un primat endèmic del sud de Tailàndia. Segueixo per aquesta mena de camí de ronda fet de fusta. I després d'una bona caminada, les fustes s'acaben per donar-me la benvinguda a Pai Plong. Aquesta tarda és de descans. M'apropo fins a la passarel·la flotant, el sol cau i ens regala una vista privilegiada. I abans que sigui plena nit, torno cap a Krabi. Han sigut dies intensos que culminen amb el popular espectacle de foc, i entre espurnes el dia s'apaga amb l'oneig d'un relaxat mar d'Andaman.